sóc Meritxell Galán, professora de cant modern de l'Escola Musicària de Vilanova i la Geltrú, i avui parlarem breument, molt breument, perquè això en realitat és molt extens, de com hem de preparar el nostre instrument per començar a fer-lo servir, per començar a cantar. El que seria, jo ho divideixo en tres parts personalment. Una és la relaxació muscular, que pròpiament escalfem les tres parts més evidents que fem servir per cantar, el que és la respiració diafragmàtica o intercostal i el que seria vocalització acompanyada d'un instrument. Avui tenim una alumna, que és la Marta, que ens farà com de model i així podré jo posar els exercicis en pràctica amb molta més realitat. Primer, una bona col·locació. Cames semiobertes a l'alçada de les caderes, de les espatlles, ni massa obertes ni massa tancades, d'acord? Llavors, braços relaxats, espatlles relaxades. Breument, exercicis rotatius d'espatlles, endarrere, endavant, amb els dos a l'altre, anem alternant esquerra, dreta, sempre a l'alumne sempre ha de conèixer una mica el seu cos, ha de saber quan aquella persona ve molt relaxada, ve molt estressada, saber si té algun tipus de malaltia, algun tipus de contractura. Aquestes coses s'han de fer una mica. És un treball cos-ment, la relaxació muscular, i el que fem és que a part de relaxar la musculatura ens focalitzem mentalment per anar a fer el que anem a fer, val? Tenim un instrument que no es pot reemplaçar en una botiga, per tant no el podem maltractar, l'hem de cuidar molt. I aquest és una de les coses bàsiques que jo recomano abans de posar-se a cantar. Hem relaxat espatlles, anem a fer coll, val? Moviments circulars, donant tota la volta, com fa la Marta molt bé. Hem de notar aquella tensió, hem de notar aquella tensió aquí, però sense fer-nos mal, O sigui, ha de ser un estirament, Un atleta quan estira, estira realment la musculatura. Mai es posarà a fer una marató sense haver fet un escalfament previ. I aquests músculs tenen que treballar una mica, Mai ha d'haver dolor. Si hi ha dolor, parem i preguntem a la profe o anem al metge. Però no ha d'haver dolor. I Meri, tot això que estàs explicant molt bé està en funció després de fer uns bons exercicis de cant, m'imagino. Sí, no perdem de vista que estem en una classe de cant. Perquè sí, alguna gent ara mira aquestes imatges i diu, això deu ser una sessió d'aeròbic o... No. Això és un precalentament per fer una classe de cant. Valgui la broma, estupendo. O per posar-se a fer un concert. Vull dir, és el previ d'un atleta, una carrera, és el previ d'un cantant, és això. Jo els meus alumnes ho tinc sagrat i ells ho saben, que no hi ha dia que no es comenci classe sense haver fet escalfament. Val? Hem fet espatlles, hem fet coll i fem cara. Cara, es tracta d'estirar i arrossar musculatura. Tots els capilars, que la sang circuli, llengua relaxada, mandíbula, que és un gran hàndicap que tenim tots els cantants, que tensionem molt la mandíbula. La Marta ja té experiència amb aquest exercici. I ella, sí, jo els ensenyo de primeres, però ells ja han de saber i s'han de conèixer el seu cos, i els primers minuts de classe sempre han de despertar-se. Exacte, molt bé. Fora, dintre, Marta, hem fet? Vale. Molt bé, rapidíssimament ho hem fet, però ara anem a fer respiració. Respiració diafragmàtica intercostal. Què es tracta? D'escalfar el nostre aparell respiratori, D'ensenyar-li que no respirarem amb les espatlles, no contraurem l'aire aquí de les pectorals, perquè l'únic que faríem seria tensionar i no fer servir els pulmons. El que farem és obrir les costelles, traiem l'aire totalment, I respirem profundament obrint costelles. Quin és el secret? No pujar ni les espatlles, ni els ombros, ni els pectorals. Si això s'està quiet i respirem profundament, veurem que el que s'expandeix són les nostres costelles. A veure, Marta, fem-ho. Que us puguin apreciar una miqueta. Vale. Has pujat una mica d'aquí, Tornem-hi. Vinga, molt bé. No cal que sigui, no vull que sigui agressiu, per dir-ho així, no cal que sigui... No. Pot ser totalment una cosa gradual, ¿vale? Però el que hem de fer treballar són els nostres pulmons, els nostres pectorals. Els pectorals no estan fets per respirar, els pulmons sí. ¿Vale? Treu tot l'aire, tot. Bé, i respira profundament. Vale. Ara sí que estem respirant diafragmàticament. És un mite que respirem amb l'estómac. És una manera d'explicar. L'estómac no respira, l'estómac està fet en el cos per una altra funció. Respirem amb els pulmons. Quan omplim bé els nostres pulmons, les nostres costelles s'han d'eixamplar. Jo sempre poso l'exemple que tenim un flotador aquí, i al respirar profundament tot el flotador s'ha d'inflar, no només el nostre estómac. Val? Llavors, per despertar el diafragma,
Marta, fem l'exercici de la S, així ràpidament. Vinga, ampliem. Molt bé. La S més. El que aconseguim amb aquest exercici és que ella treballi el diafragma. Tregui l'aire des del diafragma, no des d'aquí. Per què? Perquè si fem una S normal, hem de fer la S de... Perquè encaixem, el nostre diafragma és el que en realitat està espitxant l'aire. Eh? I els nostres pulmons van baixant, es van desinflant. És un exercici de resistència. Aquest exercici costa setmanes amb interioritzar-lo. Ara estem fent aquí un previ superràpid. Però... I ara seguirem amb el que és pròpiament l'instrument, que és la vocalització. Val?